Estimats Reis Mags de l'Orient, benvinguts a Torelló. Benvolgut a l'Ivensai, rei Melcior, rei Gaspar, rei Baltasar. Sabem que veniu de molt lluny i que us espera una nit molt llarga. Per això, us volem agrair que dediqueu aquesta estona a Torelló, a passejar pels nostres carrers i a despertar l'emoció de cada nen i nena, fent que quedin pendents, entre nervis, de rebre els regals que començareu a repartir d'aquí poca estona, entre vosaltres i tots els vostres patges. Estem molt contents d'haver pogut afegir a la cabalgada els somriures i les rialles. L'any passat encara quedaven amagades sota les mascaretes i només teníem el brillar dels ulls per comprovar la il·lusió que ens desperta la vostra arribada a Torelló. Us he de dir que l'any ha anat prou bé, que no ens consta que cap nen o nena s'hagi portat molt malament i que si ho ha fet ha estat sense malícia i ben poca estona. En canvi, el que sí sabem és com participen els nens i nenes de Torelló de la vida del poble, a les escoles, a les entitats, als esports, a les activitats extraescolars, als casals d'estiu i a les activitats que aquest any hem organitzat per dinamitzar les places. Fins i tot a l'Ajuntament aportant propostes per Torelló des del consistori infantil. Volem ser un poble amb vida, amb identitat i amb futur. I només podem ser-ho si els més petits també ho senten així i s'hi afegeixen. Sabeu que l'agenda de Torelló està plena de dates que són excuses per poder... Ens fa molta falta per poder encarar el nostre dia a dia, per mirar endavant i poder-nos il·lusionar pel que ha de venir. Que els grans també sapiguem ser bons nens i nenes. Després d'aquestes demandes, només queda entregar-vos la clau, la que custodiem a l'Ajuntament durant tot l'any, i que un cop a les vostres mans s'activa de manera màgica perquè obri les portes de totes les cases de Torelló. Us en fa entrega la primera tinent d'alcalde i esperem que demà al matí, quan surti el sol, ja hagi passat per tots els panys del poble. Majestats, que tingueu una nit de molta feina, que la comenceu amb els ànims que us hagi pogut donar aquesta rebuda i cavalcada que hem preparat. Esperem que us hagi complegut. La Comissió de Reis fa temps que hi treballa perquè tot lluís al màxim. Fa setmanes que coordina i organitza perquè torxers, abanderats, responsables dels carmels, dels regals i de la seguretat ho tinguin tot a punt perquè surtis bé. Agrair la seva feina i la de tots els que participen de la cavalcada. També agraïm al grup que cuida i millora les vostres carrosses, amb un record molt especial per Lluís Rifà, que tot i no ser-hi el tenim molt present per la seva implicació durant tants anys. Permeteu-me, majestats, que abans de marxar els nens de Torelló us puguin demostrar com us esperen cridant ben fort els vostres noms. Visca els Reis de l'Orient! Visca! Visca el rei Melcior! Visca! Visca el rei Gaspar! Visca! Visca el rei Baltasar! Visca! Majestats, moltes gràcies i una llarga nit a Torelló. Gràcies. Bona nit, nens i nenes de Torelló. Bona nit també a les mares, pares, àvies, avis, pescallunes totes i tots. Soc l'Ali Ben Said, el missatger dels vostres estimats reis Melcior, Gaspar i Baltasar. Ses majestats us volen donar les gràcies per la gran rebuda que ens heu fet. Les llums dels vostres fanalets, acompanyada dels vostres somriures, ha ajudat molt els reis a arribar fins aquí.